totes. Nosaltres som un grup d'alumnes de 6è de primària de l'escola FEDAC Prats. El Guillem, el Marc, el Junts, el Xavier, la Júlia, el Ramon i jo mateixa, la Judit. Venim de les Terres del Lluçanès i ens ha vingut molt de gust explicar-vos en els trets patrimonials més destacats de cada poble, per tal que els conegueu. El Lluçanès és la subcomarca natural d'uns 400 km² d'extensió d'uns 8.500 habitants, que es troba entre la plana de Vic i el Berguedà. Està constituïda per 13 municipis provenents de 3 comarques diferents, Osona, Bages i Berguedà. I ara el meu company Marc us explicarà Oristà. Oristà consta en 3 entitats de població, la Torre d'Oristà, Oristà i el Raval de Sant Feliu. Està situat a la part sud del Lluçanès, té una extensió de 69 km², una població de 555 habitants, una altitud mitjana de 700 metres. Són famosíssims els seus cigrons. Proveu-los, si anem. Destaquem la cripta preromànica del segle X, les ermites de Sant Nazari i de Sant Salvador, d'estil romànic, així com l'església de Santa Maria de la Torre, el Museu de Terrissa d'Oristà. Hi ha un gran nombre de cases de pagès, com Roca Guinarda, casa natal del conegut bandoler. El terme municipal de Merlès es pot dividir en 2 sectors. A l'esquerra de la Riera, el format per la parròquia de Santa Maria de Merlès, i a la dreta, el format per Sant Martí de Merlès, Sant Pau de Pinós i Sant Miquel de Terradelles. Té una població de 175 habitants i està a la comarca del Berguedà. Els principals llocs per visitar són el pont romànic de Sant Martí, l'església de Sant Martí de Merlès, Sant Pau de Pinós amb un absis semicircular ben conservat i l'església de Santa Maria de Merlès, d'estil barroc. També hi podem trobar interessants masos fortificats, com la Cortada, la Costa de la Cavalleria i la Serra dels Degollats. El municipi de Sant Feliu Sasserra pertany al Baixes i està situat al sud del Lluçanès. Actualment és conegut arreu de Catalunya per la Fira de les Bruixes, que s'hi celebra cada any per Tots Sants. El Serrat de les Forques és un indret situat al capdamunt del poble on s'hi van penjar les últimes bruixes. El poble de Sant Martí de Bas té una població de 106 habitants, repartida entre els nuclis de Sant Martí, la Brava i Veu d'Aigua, i algunes masies, com el Matei i Vilatamà. Destaquem l'església parroquial de Sant Martí, d'estil barroc, amb una imatge de Santa Maria, de tradició romànica, i el pont medieval, un dels símbols del municipi. Dolors crida l'atenció als dos campanars idèntics de Santa Maria ubicada a la plaça Major. No us podeu perdre la Fira en Parodra Caguinarda, que té lloc el primer diumenge de novembre pels carrers del casc antic. Santa Creu de Junglar forma part del municipi d'Olost. I quina data està a les coques de Perafita? Perafita, una població de 422 habitants, fa les millors coques de Catalunya. Si us agraden els cavalls, el primer cap de setmana de febrer, la festa de la Candelera, cercavila i curses de cavalls i rucs. També podeu visitar l'església parroquial de Sant Pere i l'ermita de Santa Margarida o Vilatera. El municipi de Sant Bartomeu del Grau té una població de 888 habitants i una altitud de 867 metres. Aquest municipi compta amb 3 esglésies d'estil romànic, Sant Jaume de Boquers, Sant Jaume de Fenollet i Sant Genís de Sadevesa. Sobremunt és un dels municipis més rurals i més petits de Lluçanès, amb només 90 habitants. El més destacat és l'església dedicada a Sant Martí i l'ermita de Santa Llúcia. Per més informació, podeu consultar l'inventari sobre el patrimoni cultural de Sobremunt elaborat pel SOC, Música i Tradició. Alpens és un poble muntanyós situat al nord-oest de Lluçanès, que limita amb les Llosses i Borredà. Els principals llocs per visitar són l'església de Santa Maria, Sant Pere de Serrallonga i Roca de Pena, roca viva amb aspecte de mur, fruit de l'erosió. Ara bé, l'element que crida més atenció d'Alpens és el treball de la forja, que podem trobar per tot el nucli antic, com per exemple, baranes, reixes, escultures, picaportes, fanals, i també escultures de tot tipus, com el manelic, l'arbre del volcano i l'escultura dels grans de sang. Sant Boi està situat al nord-est de Lluçanès. Els edificis més importants són l'església romànica de Sant Miquel de Gallifa i l'església parroquial de Sant Boi. El roure de la senyora és un arbre centenari monumental que fa 15 metres d'alçada i 30 metres de diàmetre, de capçal protegit i catalogat per la Generalitat de Catalunya.
Dos petits nuclis, l'Alou i Sant Agustí, formen part del municipi de Sant Agustí del Lluçanès. El Santuari dels Munts s'hi celebra un popular aplec el dilluns de Pasqua. Fa més de 100 anys, el 28 de setembre, s'hi du a terme la Fira de l'Hostal, on hi ha maquinària agrícola, comerç i hostial. Sant Eulàlia de Puigjarol és el principal nucli del municipi. Lluçà representa un nucli històric, on hi ha l'antiga canònica agustiniana de Santa Maria de Lluçà amb un petit i bonic claustre i un museu. També podem visitar el castell de Lluçà, la capella circular de Sant Vicenç del Castell i restes de l'esmentat castell. Prats de Lluçanès és el que té més població, 2.700 habitants. Està situat al nord-est de Catalunya. En aquest poble hi ha moltes coses per visitar, com la capella de la Bona Sort, Sant Sebastià, el santuari de Lourdes, la cadira d'en Galceran, Sant Andreu de Llanars, etc. A Prats tenim dues festes majors, una a l'hivern i una a l'estiu. A la d'hivern tenim un ball molt tradicional, anomenat la Trenca Dansa, i a l'estiu hi ha moltes activitats per fer. Una activitat és el dia de Sant Joan al vespre, es balla el contrapàs, un altre ball molt tradicional. I el dia 25 és el dia dels Elois, on els protagonistes són els cavalls. Gràcies per estar tan atents. Ens agradaria que vinguéssiu a visitar-nos. Penseu que hi ha moltes rutes per fer, un paisatge meravellós i un patrimoni molt interessant. Si voleu estar informats, cada 15 dies trobareu la revista La Rella a tots els establiments de Lluçanès. Fins aviat!